L'entrega de premis de la revista Underrock 2015 es farà aquesta setmana a Girona. Aquests premis reconeixen el millor de la producció musical catalana. Aquest any, el disc de Sènior i el cor brutal, El poder del voler, ha estat considerat el millor de l'any. Però, qui són Sènior i el cor brutal? Sènior sóc jo, el cor brutal és la banda que m'acompanya, i som quatre barbuts que fem rock americà en la ciutat més feixista de l'estat. Miquel Àngel Landete és sènior, un enginyer informàtic que, en un moment donat, va deixar la seva professió per dedicar-se a fer cançons i guanyar-se la vida fent classes d'informàtica en un institut de Picanya, al costat de València. Li actives les neurones. Profesión, escritor de canciones. Soc un escritor de cançons que dona classes. Donar classes m'ensenya a no dormir-me, a estar sempre atent, a no donar res per fet, que tot pot ser possible. En els seus inicis, Sènior i el cor brutal es van mantenir fidels als grups i referències americans amb què es van educar musicalment. Però en el moment en què van optar per expressar-se en català, tot va canviar. Va ser una època de canvis en la meva vida. Jo venia de fer una feina que em donava de menjar, que era la informàtica. Venia de composar en anglès i tot va eclosionar ahir. El canvi de vida, el canvi de mentalitat, el canvi de paràmetres, de concepció de la vida i de començar a escriure en català. I en català va vindre acompanyat al principi d'un reconeixement tan positiu com negatiu de gent que li agradava i gent que no li agradava, però podia emetre una opinió sobre el que jo feia. I va vindre lligat, íntimament lligat, a la presa de consciència de que jo era un escriptor de cançons. Cançons que han anat construint un llenguatge propi en l'escena de la cançó i del rock que es fa ara mateix a València. Un llenguatge i una personalitat que ara es veu recompensada amb el Premi Underrock. Jo estic encantat. Vamos, no sé si me'l mereix, suposo que no. A poc que pense que no me'l mereix, perquè hi ha discos de puta mare. Fets un any. Tots quatre estem molt afalagats de que les 5, 6, 7, 8 menys pensant de l'Enderroca ja s'hagin triat com a millor disc de l'any. La música ha sigut el vehicle que m'ha permès arribar al que he fet, de tindre els companys de banda que tinc, de tindre els amics que tinc, de tindre la parella i les filles que tinc, tot ha sigut mitjançant la música. Aleshores, per a mi fer cançons és un poc de tornar a això, tornar tot el que la música m'ha donat, intentar millorar la meva vida, que sé ben cert i segur que és millor pel fet de fer cançons i de millorar la vida dels que em rodegen. Ja estan ací, venen a engronsar-me per la nit. Al darrere de l'últim any m'he plantejat molt la necessitat de parar i dir, a veure, primos, què hem fet? Hem fet això, hem fet això, hem fet això, hem fet això. Com ho hem fet? Ho hem fet així, ho hem fet allina? Doncs ara anem a oblidar-nos de tot això i anem a reinventar-nos. Anem a ser un altre grup, anem a ser un altre cantant, anem a ser un altre compositor, anem a fer altres coses sense deixar-se nosaltres, reinventar-nos. Són tan grans i tan vençuts. Jo tinc un bon amic meu, Vicent, el meu editor, que diu que la música és un poc com trobar la teva banda, la banda sonora de la teva vida. I jo, a les meves altures, soc capaç d'associar cada estat emotiu que tinc amb una cançó, amb un intèrpret o amb una època de la música. I aquest exercici de friquisme patològic musical, per a mi és superreconfortant i em dona molta tranquil·litat. I quina és la música de què s'alimenta Sènior i el cor brutal? Últimament estic escoltant molt a un cantant brasileny que es diu Rodrigo Amarante. Jo pensava que després de Rodrigo Amarante havia renegat ja de tota l'anglofília que està subjugant-me. I he descobert un grup que porta editant discos des de l'any 1999 i jo no els havia sentit fins a fa 6 mesos, que es diuen Doctor Dog. És una banda del gran, que és la gran tradició americana, que jo he mamat tota la vida. Fa molt poc, que va ser l'efemèride de la mort de Mark Linkous, alma mater de Sparkle Horse. Els meus amics i jo tinguem un ritual, i és que sempre que s'acosta l'aniversari,
escoltem en paral·lel la seva discografia i ens juntem i parlem. I per a mi és molt emocionant tornar a escoltar. Música valenciana feta a València, independentment dels idiomes que es fa, que està, jo crec que està millor que mai. I últimament estic escoltant moltes coses. Maggot Wild, que així fa poquet, Polonio i Júlia estan molt bé. Jenner, que és un cantant que a mi m'encanta, que fa música d'arrels americana, però en valencià, una mica com ho fem nosaltres. Vull dir que així hi ha música per no parar.